Hi ha dues qüestions que qualsevol projecte nacional no pot obviar al segle XXI: l'empitjorament del benestar material de les classes populars i la crisi climàtica. Si comparem la Catalunya d'avui amb la del 1992, any de les Olimpíades, i en plena integració europea, observem una davallada del pes de la indústria en el conjunt de l'economia. Del 36% han passat a poc més del 20%, amb un descens molt marcat de tots els llocs de treball del sector. El procés de terciarització ha estat marcat per l'auge del turisme, que representa al voltant d'un 13% de l'economia i atreu 18 milions de turistes internacionals cada any. Per altra banda, la indústria agroalimentària també ha crescut fins al punt que avui se sacrifiquen més porcs a Catalunya que a tot França. L'explosió d'aquests sectors, però, no ha vingut acompanyada d'un auge del benestar a les classes populars. De fet, tant la precarització laboral com la desigualtat d'ingressos s'aguditza allà on han crescut més, com també ho fa la crisi d'habitatge. Arreu dels països catalans, el turisme ha ocasionat la retirada de centenars de milers d'habitatges de l'ús residencial per dedicar-los al lloguer de temporada o l'ús turístic. En lloc de millorar el benestar dels treballadors i treballadores catalanes, l'aposta pel sector intensius en mà d'obra poc qualificada ha conduït a l'atracció de milers de treballadors i treballadors foranis i un creixement demogràfic molt superior a la mitjana europea, cosa que dificulta la cohesió social i l'ús del català com a llengua comuna. El repte que representa per a la nació catalana l'aposta pel turisme i el sector porcí no és res comparat amb l'amenaça que suposa la crisi climàtica pel nostre país. Vivim al litoral de la mar Mediterrània, un dels epicentres de l'escalfament global. Al ritme actual, l'augment de 3 graus a final de segle es pot traduir en un augment de fins a 8,75 graus de la temperatura als països catalans. En aquest escenari, el descens de les pluges pot arribar a ser el 75% a l'estiu i del 45% a la primavera, amb implicacions severes per a la disponibilitat de l'aigua. El catalanisme d'esquerres ha de posar al centre de les seves anàlisis aquests reptes, perquè marcaran el futur de la nostra nació. Si en voleu saber més, ho tracto amb més detall al meu article al Nexe Nacional.